Les entitats són el pilar de la vida de Sant Joan Despí. El món associatiu garanteix la cohesió social, sempre preservant els valors de solidaritat, sostenibilitat, civisme i igualtat. Per això, des de l'Ajuntament de Sant Joan Despí, continuarem treballant amb elles per tal que puguin desenvolupar els seus projectes. Les entitats de Sant Joan Despí són el cor de la nostra ciutat.